Vivim en una ciutat amb una societat canviant, on la informació, les xarxes socials i també la tecnologia modifiquen contínuament els nostres escenaris de treball. I tot i que els processos són canviants, els objectius acaben sent els mateixos: ajudar a la gent jove a trobar respostes a les seves necessitats. I en aquest sentit, l'objectiu de l'orientació juvenil juga un paper clau. Un paper clau per tal de promoure la igualtat d'oportunitats i també per promoure la igualtat per a tots i totes. És per aquest motiu que des de l'Oficina del Pla Jove de la Diputació de Barcelona entenem el procés orientador com un acompanyament al jove en la seva presa de decisions, un acompanyament que ha de ser proper i que sempre cal dotar-lo de les eines necessàries per avaluar la situació i elaborar el seu propi criteri. La reflexió que jo tinc que provocar té a veure amb això, és a dir, com dimonis aproximar-se a aquest món dels adolescents i joves. I quan parlàvem amb el diputat, abans de començar, deia el més feixuc d'aquesta història és que has de tornar a repetir coses que semblava que ja estaven apreses. És a dir, que coses que deien fa... Jo porto 40 i pico anys d'adolescències i, per tant, fa anys que deien algunes d'aquestes històries, sembla que han desaparegut i els has de tornar a repetir. S'ha d'anar amb molta cura perquè, com sabeu molt bé, quan dius coses d'aquestes et tornes un conservador i penses que abans tot era millor, que les solucions d'abans funcionaven, i no estem parlant d'això. Tan sols estem dient que fa 40 anys no ens enteraven de com eren els adolescents i 40 anys després continuarem a vegades sense enterar-nos de com són els adolescents o com són els joves. Alguna vegada vosaltres m'heu sentit dir quina és la teva professió? Jo dic bomber social. Perquè, ja dic, porto 40 anys apagant focs que els adults construïm davant de qualsevol cosa que fan els adolescents. Després de, ja dic, com a mínim ja portem a la nostra societat ben bé 3 dècades d'adolescència obligatòria, per tant, no és una cosa com quan començàvem a l'inici que havies d'explicar als pares i mares que deien adolescència, callos a les mans tenia jo quan tenia la seva edat, però això ja han passat 3 dècades, ja portem 3 dècades d'adolescència obligatòria. Però continuen algunes de les incomprensions. Però ens hem pensat, en sèrio, com ajudem a un xaval de 17, de 18 anys, de 16 anys a construir un itinerari que el permeti veritablement situar-se als 18 anys en posició millor per buscar-se la vida en el món laboral? Hem garantit que veritablement el Departament de Treball corresponent oferirà el cicle formatiu corresponent quan el necessitem i no al gener? Hem garantit que l'escola no expulsarà els xavals de 16 anys repetidors per tercera vegada de segon de l'ESO quan compleixin 16 anys? Si no discutim això, discutir sobre la majoria, sobre l'obligació als 18 anys és una discussió en el buit. En tot cas, té altres connotacions que no són les de veritablement garantir el que sí hem de garantir. Que un conjunt de xavals que hauran de viure tota la seva vida aprenent, perquè són la generació de l'aprenentatge permanent, no es despengin del desig d'aprendre als 15, 16 anys sense la continuació del seu aprenentatge. No volen estar sols. No volen. Nosaltres a vegades confonem el deixar-los allà que es busquen la vida, que es facin la vida. No, deixem-los que es muntin la vida, però estem suficientment a prop per poder veritablement ser útils en les seves vides. Un adolescent no pot estar desconnectat. Per un adolescent li diem molt clarament distingeix entre estar connectat i estar disponible. Però passa alguna cosa per comunicar-nos? Algú creu que aniran a algun lloc a demanar... Nosaltres, com bé diem moltes vegades, hem de garantir que tenen el contacte, que tenen la disponibilitat. Que deia, no, ja ara he deixat a l'institut, m'he tornat a la meva àrea de bàsica, però les noies aquelles venen, continuen venint allà. I clar, jo no tinc temps allà, però... Clar, era qüestió de descobrir primer per què van anar al teu despatx.
Primer perquè no volien fer classe de mates, que és la que tocava a aquella hora. És la primera raó. Després, perquè em diuen, home, aquesta tia és enrotllada. Bé, si tenim algun lío li podem preguntar. Després perquè veritablement, quan tenien incerteses i dubtes, tu les vas escoltar. I finalment venen aquí perquè continuen sense tenir ningú que els escolti allò on els haurien d'escoltar. Com que l'única persona que les va escoltar és tu, doncs tornen on tu estaves. No eduquem perquè es conformin amb la societat, eduquem perquè prenguin consciència de si mateixos, dels altres, prenguin consciència de la realitat i vulguin canviar-la, en la mesura que vulguin, però vulguin canviar-la, perquè si no, aquest és el dilema. L'empoderament té una base que és deixar que l'adolescent sigui responsable de les seves decisions i que al final, com diuen els que escriuen sobre la infància, el conjunt de la infància, que al final pugui signar la seva pròpia vida. Però deixar decidir significa dues coses, tres coses com a mínim. Tenir ofertes per decidir, construir les oportunitats perquè veritablement la seva vida tingui possibilitats de decidir. En segon lloc, donar suports o estar al seu costat per prendre decisions. I en tercer lloc, ajudar-lo a prendre de les seves decisions i de les seves equivocacions. O sigui, si alguna cosa han de fer els programes de política local és ajudar a que la desigualtat vital, la desigualtat econòmica, no sigui una desigualtat en oportunitats. Tant que parlen aquests dies, programa de lluita contra la pobresa, fum. Facin vostès, comencin per garantir educació 0-3. Comencin per garantir les oportunitats que faran que les persones siguin iguals. Comencin per garantir que veritablement podran decidir sobre una base mínimament real d'oportunitats. Treball en xarxa vol dir que si tu et trobes amb un adolescent, aquest adolescent és teu. Qui sigui, siguis qui sigui, ja estiguis a ocupació, a casal de joves, al carrer, és teu. No diguis, no, omple aquest paper però hauràs d'anar allà. Recordeu aquelles coses que en el món del treball sempre hem dit. Està prohibit derivar, està prohibit derivar. Que sabeu molt bé que significa enviar a la deriva, no significa una altra cosa. Està prohibit. Per tant, és teu. Per tant, és teu vol dir que has de posar cara d'acollida quan venen. No, és que jo soc l'aparellador municipal. Doncs m'és igual, però t'ha vingut a consultar sobre com dimonis pot fer no sé què. De moment és un adolescent que s'ha relacionat amb tu. En el catdecàleg aquell de com preguntar hi ha una cosa en què sempre he insistit. La primera cosa que has de fer és seduir-lo. No estic parlant d'explotació de menors, podeu entendre, no? Seduir-lo, que se'n va ser allà dient, home, aquest tio s'ha enrotllat, potser no pot ajudar, però m'ajudarà a encontrar qui m'ajuda. M'ajudarà a encontrar qui m'ajuda.